Comencem aquesta roda de premsa de presentació de l'exposició President Tarradellas. En primer lloc volia donar les gràcies al Monestir de Poblet i al seu abat, custodis de l'arxiu Montserrat, Tarradellas i Macià, del que surt l'exposició que avui inaugurem. Gràcies doncs al Monestir de Poblet per la seva generositat i per la seva col·laboració, i molt especialment a Montserrat Catalán, directora de l'arxiu durant 35 anys. I una persona que pràcticament és responsable de la selecció del material que veuran aquí baix. Després volia donar les gràcies en aquesta casa, a l'Arxiu de la Corona d'Aragó i al seu director, per hospedar-nos també molt generosament i amb molta diligència. I gràcies a tots vostès per atendre la nostra convocatòria. El motiu d'aquesta exposició ve precisament per la impressió que ens va produir a Teresa Freixas, a mi mateix i a Míriam Tey quan vam visitar l'arxiu a Poblet, ja fa un temps, i vam descobrir un temple, diguéssim, de la memòria d'aquest país, al llarg de tot el segle XX, d'un personatge que havia guardat memòria de tota la seva activitat pública des de la Segona República fins a la transició democràtica, passant per l'exili, per un exili molt dur, i un arxiu que, a més, si bé havia estat obert ja a historiadors des de fa molt temps, ara aquest octubre, precisament quan es complien 15 anys de la mort de la dona de Tarradellas, s'obre per primer cop al públic, i aquesta és la notícia, coincidint a més amb el 39è aniversari de la tornada del president Tarradellas de l'exili el 23 d'octubre de 1977. La intenció del CLAC, del Centre Lliure d'Art i Cultura, és homenatjar aquesta figura, la figura del president Tarradellas, amb la seva dimensió de gran servidor públic, de persona que va patir una guerra civil, que ho va perdre tot, que va patir un exili molt llarg, que ho va donar tot per la defensa de la dignitat d'una institució que havia sigut democràtica i que va ser eliminada per la dictadura franquista, i que després, durant les gestions per tornar i durant la seva presa de possessió, va vetllar sempre, sobretot, per la integració de tots els ciutadans de Catalunya, per la germanor amb la resta d'Espanya i per la reconciliació. És realment admirable el sentit d'estat de Tarradellas durant tota la seva trajectòria, com va ser capaç d'oblidar la seva pròpia ferida personal i política a resultes de la Guerra Civil, i com es va empapar durant el seu exili d'una experiència republicana francesa que va portar a Barcelona quan va tornar. Jo crec que el president Tarradellas, és una cosa que es pot veure al llarg de la seva trajectòria, minuciosament escrita en el seu arxiu, que és una veritable autobiografia política i de la qual tenen una mostra a l'exposició que avui inaugurem. El president Tarradellas va saber portar, reivindicar la dignitat d'una institució més enllà de si mateix. Quan va tornar, la seva gran obsessió, i ho va dir a diverses entrevistes, era sobretot integrar a tots els ciutadans que vivien a Catalunya, que sentissin que la institució de la Generalitat era una institució també per ells, d'aquí el famós Ciutadans de Catalunya, que s'ha d'entendre amb aquesta clau. Jo recordo ja fa molts anys quan el Josep Maria Bricall, rector de la Universitat de Barcelona i conseller de Governació del govern Tarradellas, es va explicar a un llibre esplèndid, per ser les seves memòries polítiques al costat de Tarradellas,
el primer cop que va anar a visitar el president Tarradellas a l'exili. Perquè ell explica que s'esperava trobar un polític d'una altra època, un republicà ressentit, nostàlgic, que enyorava un temps que ja no podia tornar. I es va sorprendre de trobar un polític perfectament despert, perfectament assabentat de la realitat política del moment, que coneixia perfectament cada un dels ministres de Franco, el que feien, tot el que feia l'exili, el que feia la resistència interior. Un polític que volia estar instal·lat en el seu present. Fa poc també, a un documental que s'ha estrenat a la televisió pública, el seu fill Josep deia una cosa semblant. Josep Tarradellas va ser l'únic polític republicà que va tornar amb les seves funcions a Espanya durant la democràcia perquè no era un polític nostàlgic. Era un polític que volia exercir el seu càrrec a la Catalunya real del seu moment. Hi ha també una anècdota que està perfectament reflexada de l'arxiu Tarradellas de quan va tornar. Ell va tornar el 23 d'octubre del 77 i la investidura era el dia següent, el dia 24 amb el president Suárez. Quan va arribar al Palau va demanar qui assistiria a la seva investidura. Li van dir que tothom, excepte l'estament militar, que s'havia negat a acompanyar-lo. No va dir res, però el dia següent, a les 9 del matí, el president Tarradellas se'n va anar a Capitania i es va entrevistar amb el capità general Coloma Gallegos, veurant les fotos aquí baix, durant una hora. I va sortir amb ell camí de Palau i el general Coloma Gallegos està a primera fila aplaudint la investidura del president Tarradellas. És un dels múltiples gestos de Tarradellas, d'un home que volia integrar, que no volia revanxes, que no volia venjances i que volia simplement una reconciliació. Tenia, a més, un gran sentit de la jerarquia, cosa que també hem perdut molt a la política recent. Quan el Jordi Pujol va ser anomenat pel Parlament president de la Generalitat l'any 1980, ell va lluitar fins al darrer moment perquè fos l'Adolfo Suárez, llavors president del govern, qui anomenés a Pujol president de la Generalitat, cosa que després va ser molt mal interpretada, per cert, per alguns sectors. Perquè ell volia que la dignitat que ell havia rebut, la legitimitat que havia rebut per part del govern d'Espanya, es quedés també reflexada en la transició cap al següent president. Són moltes coses que es podrien dir de Tarradellas. Nosaltres hem volgut fer aquesta exposició aquí a Barcelona per apropar aquest arxiu a la ciutadania en general, a tothom, especialment si és possible als més joves, els que no tenen memòria d'aquella època, una època molt difícil, de gent que va patir moltíssim per recuperar les nostres llibertats. Per tant, considerem imprescindible que sigui Barcelona la que exposi una mostra, encara que sigui petita, de l'impressionant fons documental custodiat al monestir de Poblet. Creiem també, i crec que són les explicacions, que en aquests moments de desequilibri, d'àmplia mediocritat política, de confusió, de falta de respecte en molts aspectes, creiem imprescindible recuperar l'exemple de Tarradellas, que és, com deia al principi, sobretot, un gran servidor civil, un gran servidor públic, la trajectòria del qual, gràcies al seu arxiu, pot ser encara per tots nosaltres un mapa, un exemple i una esperança, també. Abans de donar les paraules, li dono la paraula a la nostra presidenta de la CLAC, Teresa Freixas, i després obrim el torn de preguntes. Gràcies. Moltes gràcies, Andreu. Bé, com a presidenta del CLAC estic realment molt orgullosa de que s'hagi pogut realitzar aquesta exposició sobre la figura de Tarradellas, fer-la aquí en aquest arxiu. Dono les gràcies a tothom que ha participat en que això pogués dur-se a terme, tant l'arxiu de Poblet, l'abat, el director de l'arxiu de la Corona d'Aragó, a les persones que hi han intervingut, Montserrat Català, des de l'arxiu, Blanca Tell, que també
ha col·laborat moltíssim en que això pogués veure la llum, i a totes les altres persones que han posat il·lusió i treball en què tot això pogués dur-se a terme. Clar, és una figura, la de Tarradellas, que és molt simbòlica. Potser és una opinió massa personal la que diré, però jo crec que es va sobretot legitimar en la seva última etapa de cara al futur. Perquè és un personatge també controvertit, històricament. Ell venia d'on venia. Tot i que amb unes característiques peculiars, perquè ell mateix, Josep Pla ho reflecteix molt clarament, un polític a les ordres de la continuació de la societat, i dient que podien ser seves les paraules de Montaigne, quan deia que quan la meva voluntat m'entrega un partit, no ho fa amb una obligació tan violenta que infecti el meu enteniment. Això és molt important. És una reflexió que caldria ajornar-la, per dir-ho d'alguna manera. També ho ha insinuat el nostre director. I evidentment, aquell Tarradellas que era el president de la República a l'exili, i això volia dir que representava una part dels espanyols, republicans a l'exili. Ell torna a Espanya, torna a Catalunya i torna com a home d'estat, no només com a president de la Generalitat, perquè aquest entronc de la Generalitat amb les institucions estatals, la Generalitat també és una institució, també és estat, això és una cosa que ens n'oblidem, i les comunitats autònomes, la Generalitat, són estat. El president de la Generalitat és el representant ordinari de l'Estat a Catalunya, i això cal recordar-ho. I això va néixer també, aquesta fórmula, influenciada per l'actitud i el treball que va posar Tarradellas en l'etapa prèvia a l'elaboració de l'Estatut d'Autonomia primer que vam tenir. Clar, torna com a home d'estat i fa una cosa que també la vull remarcar, crea un govern d'unitat. És a dir, pensa que les circumstàncies històriques en aquell moment necessiten de l'aportació de tothom i el govern que crea és un govern d'unitat. I a partir d'aquest govern d'unitat es posen en marxa tots els mecanismes per a la construcció de l'autonomia. I crea una administració. Els eixos essencials de l'administració catalana van ser configurats en aquella primera etapa. Després han anat evolucionant i són el que són en aquests moments. Però crear de res una administració, perquè primer només van fer una confluència de les diputacions existents i a partir d'aquí van tenir que crear tota l'administració de la Generalitat, és algo que Josep Tarradellas ho tenia molt present. No es podia funcionar sense una administració ben configurada, amb les aportacions de tothom i tenint en compte les circumstàncies del moment. Clar, ell va tenir en compte les circumstàncies del seu moment, allí va fer, en la meva opinió, un bon servei, perquè sense aquest trànsit que va poder fer de la Generalitat de l'exili a la Generalitat institucional, dubto que alguna altra persona en aquests moments l'hagués pogut dur a terme. És molt important des d'aquest punt de vista. I bé, no diré res més, només que vegin l'exposició. Evidentment és una petita mostra del que hi ha a l'arxiu. L'arxiu és impressionant. És que allí hi és tot, i quan dic tot, vull dir tot. I ho dic amb coneixement de causa, perquè jo vaig intervenir en una tonteria de portar un missatge a Tarradellas quan encara ell estava a l'exili i vaig preguntar: i aquest missatge que tal... Van mirar i hi era. És a dir, si una tonteria tan petita com aquesta estava dintre de l'arxiu, vaig dir, és que aquí realment hi és tot. Per tant, crec que tenim una eina de cara al futur, pels joves sobretot, evidentment, perquè ells no han viscut ni
la república, ni la guerra, ni l'exili, ni la transició en aquests moments, perquè quan els expliquem coses allò ens diuen bueno, va, que esteu explicant aquí les batalletes dels avis. Doncs tenim una eina formidable que cal d'alguna manera posar ben posada al servei de la societat, perquè el que allí s'hi conté ens pot donar moltes claus de moltes coses que han passat i que ens estan passant. És a dir que moltes gràcies per la seva assistència i declarem inaugurada l'exposició. Doncs declarem inaugurada l'exposició. Gràcies. Si em permets, Teresa, un matís. Vull donar disculpes a la Blanca Tell, que és la persona més important i no l'he citada en la introducció. És la persona que ha dissenyat l'exposició, ha fet una feina, com veureu, extraordinària. Moltes gràcies, Blanca, i perdona, perquè se n'ha passat. I només un matís també que volia subratllar. El president Tarradellas no va ser un home de formació acadèmica i universitària, però va ser un polític amb un enorme respecte per la cultura i per la lectura. Em va impressionar molt a l'arxiu la col·lecció que tenia, i que està custodiada ara a Poblet, d'edicions dels assajos de Montaigne. Era un gran lector de Montaigne i sempre va somiar de fer un llibre sobre Montaigne, per això hem posat al tríptic una cita dels assajos que li escau molt. També hi ha que recordar, i a baix hi ha la prova gràfica, que durant el seu mandat, de 1967 a 1980, només va donar 3 medalles d'or. 3. Comparin amb el que després es va donar. 3 medalles d'or, donades a Josep Pla, Salvador Espriu i Joan Coromines. I ara, si tenen preguntes, en la mesura de les possibilitats contestarem. És més fotogràfica, clar, és que no l'hem vista i no... No, ara veuran. Hi ha fotografia i hi ha documents. L'exposició està dividida en 2 parts. Una és Segona República i exili, i l'altra és el restabliment de la democràcia i de la Generalitat, fins a les primeres eleccions autonòmiques i el traspàs a Jordi Pujol. Hi ha fotografies i documents. Se'm fa difícil d'especificar quins documents són estrictament inèdits, perquè com que estava obert a historiadors, suposo que hi ha molts documents que han sigut publicats o comentats per historiadors, per tant no m'atreveixo a dir quins són els inèdits. El que sí és que hi ha molta informació que no es coneixia. Per exemple, hi ha coses de la Segona República, de la Guerra Civil, el que ha passat dintre del Palau de la Generalitat, en Companys, i també després moltes negociacions. També la feina, diguéssim, que va fer Tarradellas com a president de la Generalitat, és a dir, moltes vegades la presidència de la Generalitat de Tarradellas va quedar com una cosa simbòlica, purament de transició. Però no és veritat, es va fer molta feina. Les primeres competències en matèria d'educació, per exemple, en matèria lingüística, és a dir, és un govern que va treballar molt i tota la documentació sobre la seva tasca executiva està perfectament reflexada a l'arxiu Tarradellas. També, per exemple, aquesta, que si volen és una mica anecdòtica, però quan Tarradellas havia de deixar la Casa dels Canonges, trigava molt a marxar i va haver maledicències que deien que no volia marxar, que s'aferrava al càrrec. Aquí ja es demostra que no és que no volgués marxar, és que estava fent una negociació amb el president Suárez, perquè, com he dit abans, fos el president Suárez qui investiís a Jordi Pujol, per exemple. Són, si volen, petites anècdotes, però hi ha moltes altres coses que no són anecdòtiques i que no són de domini públic. Potser sí s'han explicat a la bibliografia, però no de domini públic. I hi ha moltes coses per comentar en aquest sentit. Una qüestió. El que és impressionant en l'arxiu són les seves notes personals. És una persona que sembla ser, per el que ens van explicar, li calia dormir poc. Està molt bé això. Hi ha molt temps al llarg del dia i aquella part de la nit en la que en aquelles èpoques tampoc hi havia tanta televisió, per dir-ho d'alguna manera.
Bé, doncs, cada dia ell feia les seves notes manuscrites, després a màquina, sobre les persones amb les que s'havia entrevistat, si s'havien pres acords de govern, si s'havia publicat un decret, les seves impressions personals. I per mi, perquè clar, tot el que són acords de govern hi ha uns llibres oficials, tot el que són normes publicades tenim també això en els arxius, però quina era la seva apreciació sobre tot allò és increïble, perquè ell ho expressa d'una manera tan minuciosa i tan perfeccionista que evidentment és la seva opinió, clar, això no és l'opinió de la història, és la seva, però és molt important per arribar a construir l'opinió de la història, conèixer d'aquesta manera tan directa que em pensava un dels protagonistes, perquè no és que ens imaginem el que ell diria o el que ell pensava, no, és que ell ho escriu, i ho escriu amb voluntat de que quedi, perquè a sobre les tenia arxivades, numerades, classificades, és a dir, ell mateix ja havia ordenat tot allò, i per tant és una mica el seu llegat, algo que ell mateix ha construït i que ho vol deixar a les generacions futures. Per mi aquest és el valor més extraordinari de l'arxiu, des de la meva apreciació, perquè no és normal que cap personatge públic hagi fet aquesta descripció tan exhaustiva i tan precisa i minuciosa de la seva activitat i de les persones sobre les quals, diguem-ne, intervenien amb les decisions, s'entrevistava, etc. És valuosíssim. Fins i tot hi ha gravacions que ell mateix feia, ja quan estava gestionant la seva tornada. Les primeres entrevistes amb Suárez, com saben, van anar molt malament, la primera sobretot. Tot i que ell, quan va acabar l'entrevista, va sortir i va dir als mitjans de comunicació, amb un gest de geni polític extraordinari, après, com crec jo, com deia abans, de la seva experiència a França, del republicanisme francès, va sortir i va dir «La reunió ha sido estupenda i de tot perfecto». Amb la qual cosa, després el Suárez no va poder sortir a desmentir-lo i va haver d'obligar-se a negociar amb ell, que és el que volia Tarradellas. Doncs després d'aquestes entrevistes frustrades i molt dures, el propi Tarradellas gravava tota la conversa que recordava amb Suárez, i això està gravat i es pot consultar a l'arxiu de Poblet. Per tant, la riquesa és infinita. He comentat que s'obriria al públic en general, és ja la retirada o com? I després també, si teniu algunes dades sobre el volum d'aquest arxiu, quan arxivadors o número de cartes. L'arxiu s'obre, no sé el dia exacte, però s'obre al llarg d'aquest mes d'octubre. Segons em van dir, ja veu, va haver una reunió del patronat per aprovar la dada, però en qualsevol cas, trucant a l'arxiu de Poblet ja diran o anunciaran quin dia ja pot anar al públic. I per l'altra banda, el volum és impressionant, és a dir, no tinc una xifra al cap, però realment és molt impressionant. Són caixes i caixes d'arxius i arxius, moltíssimes fotografies, i ja dic, és que és el dia a dia d'un polític des dels anys 30 fins que va morir. Perquè també hi ha tota la seva tasca, diguéssim, d'expresident, que hi ha coses interessants. És tan gran, ocupa diversos nivells dintre de l'ala que el monestir ha cedit a Poblet. Val a dir que si existeix és perquè la família Tarradellas se'n va ocupar d'una manera molt directa, perquè aquest arxiu, és clar, se sabia que existia des de feia molt de temps, perquè ell no s'ho amagava, que arxivava i classificava les coses. Quan estaven encara a Sant Martín-le-Beau, a l'època de la Segona Guerra Mundial, era algo que, diguem-ne, els col·laboracionistes i els nazis els interessava molt. La finca tenia una certa extensió i el pare de Tarradellas, per salvaguardar-lo, va col·locar tot dintre d'uns bidons metàl·lics precintats, i no recordo si eren 15 o 20 hectàrees de bidons on tot hi era.
fins que després no va retornar el sistema democràtic a França, això va estar enterrat. Després es va tenir una altra vegada que tornar a sortir a la llum i tornar a col·locar una altra vegada tipus arxiu. Queden alguns molt poquets documents perquè es veu que va ser una feina tremenda la que van fer perquè quedés tot tan ben relligat, arxivat, precintat dintre d'aquells bidons durant tot el temps que van estar enterrats, que pràcticament tot es guarda intacte i només molt poquets documents tenen una mica d'humitat que queda una mica també com a prova de que realment la cosa havia estat sota terra, clar, és a dir, plovia, feia de tot, i per tant va ser gràcies a aquesta estratagema que podem gaudir avui en dia d'aquest arxiu. Si no, no sabem què és el que hagués pogut passar amb tota aquesta documentació, perquè realment és molt valuosa. Hi ha obra de govern de la Segona República, tota l'economia de guerra també està molt ben reflexada, tota l'època de l'exili i tota l'època, diguem-ne, de la transició. És impressionant, realment. A mi, que me costa impressionar-me perquè he vist arxius per molts llocs, aquest ha estat un arxiu que m'ha impressionat molt. Sí, jo volia preguntar en quina mesura l'arxiu ara que s'obre al públic, perquè hi ha hagut investigadors, gent que ha explicat la seva interpretació de tota la trajectòria de Tarradellas, en quina mesura pot canviar la visió que hem tingut de la Catalunya contemporània. En quines coses ens podríem basar més per tenir una visió diferent del que coneixem fins ara, si és que es podria donar aquesta possibilitat. Com que hi ha totes les seves apreciacions personals, també hi ha la seva apreciació personal sobre tots els polítics amb els que va tractar. Diguem-ne, jo ara aquí no recordo exactament algun especial, no? Però saber què pensava ell de totes les persones amb les que va tractar serà una novetat. I després també, no és cap novetat si dic que, evidentment, després de Tarradellas va haver un govern de Pujol de moltíssims anys i aquest govern va crear un relat de la política contemporània, del catalanisme, de l'autonomisme, etc., que ha sigut el relat dominant, ja ho sabem, i per tant jo crec que l'accés en aquest arxiu pot canviar moltes coses, moltes apreciacions, en molts aspectes. Crec que ha sigut una figura, Tarradellas, més aviat marginada en els darrers 20 o 30 anys. No ha sigut una figura incòmoda, és veritat, perquè Tarradellas pertanyia a Esquerra Republicana de Catalunya, però es va distanciar del partit. Es va veure amb molts mals ulls que acceptés el marquesat per part del rei Joan Carles. Va ser molt crític en molts aspectes del govern Pujol als anys 80 i per tant era un home que anava pel seu compte, tenia un criteri propi. I com que ja perteneixia a una altra generació, una altra època, ja no es veia obligat a complir amb disciplines de partit de cap mena i deia el que pensava. I això d'alguna manera jo crec que li va costar bastant car a la seva posteritat fins ara. És veritat que hi ha hagut llibres, hi ha hagut historiadors, polítics i gent rellevant de la societat civil com Josep Maria Bricall i molts altres que han reivindicat sempre el seu mestratge polític, no? I la seva dignitat i el seu exemple moral i polític. Però crec que ara és una oportunitat per la premsa, sobretot, més que per als historiadors que ja estan fent una tasca, cadascun al seu camp, per la premsa i per l'opinió pública i per l'educació, pels col·legis, de fer arribar aquesta figura i la seva tasca, no només durant la democràcia, sinó també durant l'exili. És molt impressionant, un home pràcticament sol, en una finca a Sant Martí-le-Beau, sense recursos econòmics. Cal recordar que el president Tarradellas va tenir problemes de liquiditat bastant greus, sobretot cap al final, va haver d'hipotecar la seva casa, en fi, tot per mantenir la dignitat d'una institució i per reivindicar que es restablís tal i com ell volia que es fes.
Bueno, si no hi ha més preguntes podem passar a veure l'exposició. Gràcies.